Avui he somiat. Somiava que tot és possible, que amb l'esforç tot es pot aconseguir. Que avui, encara que el nostre contrari vagi el primer i siguin més grans, nosaltres sí que podem. M'he aixecat molt d'hora. El futbol és esforç. He esmorzat bé. La meva mare diu que s'ha d'esmorzar bé per tenir força. Ja al cotxe i cap a la concentració, com cada dissabte de la meva vida des que tinc 3 anys. El José, el nostre entrenador, ens espera per conscienciar-nos, animar-nos i recordar-nos que som un equip i juguem net. Diuen que l'important és participar, ser humil, treballar de valent i moltes coses més. Nosaltres ho sabem bé. Avui, al contrari soberbi, ens ha demostrat que el nostre joc, esforç no, i equip ha rebut el premi del reconeixement de la grada. Què som? Un equip! Com juguem? En equip! Què anem a intentar avui? Guanyar! Molt bé. Dedicat a tot qui estimi el futbol, perquè amb il·lusió els somnis es fan realitat.